Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlem dels pescadors, de Chigozie Obioma, publicat per Quaderns Crema i traduït per la Marina Bornàs Muntanya. Aquesta novel·la està ambientada a la Nigèria dels anys 80 i enganya d'entrada el lector. El que podria arribar a ser o pensar que seria una mena de relat entranyable d'una vida idealitzada de la infantesa del seu protagonista es converteix, en realitat, en una estripada brutal sobre els sentiments i els comportaments humans. La cruesa de la vida vista en uns ulls infants que se'ns fa a estones odiosa. En Chigozie Obioma ens fa un retrat rabiós de la seva Nigèria natal. Els costums i les maneres d'entendre el món dels habitants, barrejats amb els conflictes polítics sagnants d'uns anys de convulsió contínua, es barregen amb la manera com tracten els sentiments la família del protagonista. Hi apareixen elements gairebé tribals. El bruixot endeví, que porta la desgràcia a les famílies, les tensions derivades de disputes polítiques, la misèria que conviu amb velles tradicions ancestrals amagades o integrades en la religió catòlica. Tots aquests elements ens transporten a un món que va més enllà de la idealització de la vida a Àfrica. La novel·la Els pescadors sobretot ens commou per la senzillesa i la sinceritat de les paraules de l'Ikena Agbu, que és el seu protagonista, que madura de grat per força davant la bestialitat del seu entorn més immediat.